d'això que veu a l'exposició que avui tenim aquí. Per tant, reivindicar aquesta manya de malladeria, com tantes fa originar, reconèixer, i que la ciutat de Terrassa, que va tenir l'encertat, l'encert, no podeu dir la professora Doris Moreno, va dir Terrassa, doncs la crítica. També sobre la creació de l'escola. Aquí avui una escola d'enginyeria de prestigi, sense parlar de la cultura. Fa 7 anys, poc ja té a veure amb l'actual.